diumenge 12 a les 12 ens veiem als carrers. Ens veiem als carrers perquè les reivindicacions que no surten al carrer i no es mobilitzen no s'aconsegueixen. Ens veiem als carrers demanant més drets i més justícia social. Ningú pot quedar fora de l'estat del benestar. Volem més sanitat, més educació, més treball digne. Per això, mobilitzem-nos el dia 12 a les 12.